Al juny, la Fundació de TMB, que és tot el grup del voluntariat i fundació, van rebre una sol·licitud d'emergències mèdiques de Catalunya i es va fer un dispositiu i es van crear unes llançadores per la Covid. Llavors, aquestes llançadores el que feien era recollint els malalts que havien donat d'alta dels hospitals per desallotjar els hospitals i anaven a hotels o a centres habilitats per a la seva recuperació, la quarantena, diguéssim, no? Per estar els 15 dies. I es van presentar més de 200 conductors per fer aquests serveis de llançadora. Treballaves conjuntament amb Bombers de Barcelona i amb el 061 i era una altra història perquè van habilitar uns autobusos, es van ensejar, diguéssim, la part de conducció del passatge i anaves amb un equip de protecció individual, un EPI, completament, amb unes botes de bombers, era com una mena d'astronauta, amb uns protocols molt durs, però clar, la teva funció i la teva missió era posar el teu granet de sorra per ajudar, no?